Avui, sabeu? Les fades i les bruixes s'estimen. Han canviat entre elles escombres i varetes. I amb cucurut de nit i tarot de poetes, endevinen l'enllà on les ombres s'animen. És que han begut de l'aigua del font de Lilàs i han parlat amb la terra, baixet, arran d'orella. Han ofert al no-res foc de cera d'abella i han aviat libèl·lules per desxifrar-ne el traç. Treballen a la plaça en revés de processó, com la serp cargolada entorn de la pomera, i enceten una dansa de punta i de taló. Jo que aguanto de lluny la roda fetillera, esbalaïda, veig que venen cap a mi i em griden perquè hi entri. Ulpresa, els dic que sí.